i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. És aquella època de l'any. Els dies es fan més lluminosos, el mar es fa més calent perquè t'hi pots banyar, el cel es fa més blau i comença la Booktubeathon! Avui us porto la TBR de la Booktubeathon 2016. Bé, com ja sabeu, i si no ho sabeu, us deixaré el link del vídeo que vaig fer l'any passat a la Booktubeathon a la caixeta de sota, però l'any passat vaig participar a la Booktubeathon, que és aquesta marató literària que es fa mundialment i participen tot de booktubers i bloguers i bàsicament gent a la que li agrada llegir arreu del món i tots ens unim i en una setmana intentem llegir el màxim de llibres possibles, que serien 7, que quasi ningú compleix, però igualment ho intentem i és l'esforç el que compta. I bàsicament és una època superdivertida, perquè hi ha vídeos penjats al canal de la Booktubeathon, hi ha challenges de vídeos, hi ha challenges de lectura, que és el que us vinc a ensenyar avui, que són els llibres que ens hem de llegir corresponent amb uns challenges que han penjat al canal de la Booktubeathon. Hi ha sprints per Twitter i coses que et fan per animar-te a llegir, cada dia et regalen un llibre. És super xulo. També hi ha challenges a Instagram, que m'encanten els challenges d'Instagram. En sèrio, és una setmana divertidíssima. El problema per mi és que aquest any, tot i que és bo perquè m'enganxa a Barcelona en comptes de vacances, per tant espero poder penjar els vídeos cada dia, perquè estaré aquí a Barcelona i per tant tindré wifi, perquè l'any passat no vaig poder penjar els vídeos perquè no estava de vacances, no tenia bona wifi. El problema és que aquesta setmana la Booktubeathon dura des del 18 de juliol fins al 24 de juliol i aquesta setmana és horrible per mi. Del 20, 21 i 22 estic fora, no estic a casa meva i em sembla que no tindré wifi enlloc on estaré ensenyant amb les meves amigues i bàsicament no podré llegir molt. Després el 24 és l'aniversari d'una de les meves millors amigues, el 18 es queda a dormir una amiga a casa meva, bàsicament perquè la setmana següent marxo de vacances i aleshores estic intentant fer-ho tot aquesta setmana i tot i que m'enganxi a Barcelona, m'agrada més que m'enganxi de vacances perquè tinc la sensació que puc llegir molt més, perquè no tinc res més a fer, en canvi aquí a Barcelona és tot més tinc més coses. Però tinc una idea. Tot i que m'he fet un challenge, una TBR i espero hi participaré a la Booktubeathon, encara que em llegeixi només un llibre, jo hi participaré. Tinc una idea i quan estigui de vacances faré la meva pròpia Booktubeathon i sí, penjaré un vídeo i penjaré les updates perquè faré una Booktubeathon amb els challenges del 2014, perquè aquell any vaig veure la Booktubeathon, no hi vaig participar, i els challenges van ser superguais. Per tant, faré una Booktubeathon després de tothom, o sigui, faré 2 Booktubeathons aquest any, cosa que és genial. En realitat en faré 3 perquè també participaré de la de Nadal, que hi vaig participar l'any passat i va ser molt xulo. Ja us informaré més sobre la meva segona Booktubeathon, però ara mateix anem-nos a concentrar en aquesta TBR. I si necessiteu preparació per una Booktubeathon, no sabeu com preparar-vos, d'aquí poc podeu esperar un vídeo sobre la Booktubeathon 101, tot el que necessiteu saber per sobreviure una marató de lectura. Us deixaré tots els links que pugueu necessitar per informar-vos. El canal de la Booktubeathon va penjar un vídeo dient What is the Booktubeathon? Per tant, us deixaré això, que és la Booktubeathon, perquè us informeu. Els challenges de la Booktubeathon també us deixaré aquell vídeo a sota. I us deixaré el meu vídeo de la Booktubeathon de l'any passat perquè estigueu completament preparats i informats. Però em deixo d'enrotllar i em fico en els challenges d'aquest any i la Booktubeathon i la TBR. Me n'he donat que m'he equivocat. El primer challenge de la Booktubeathon 2016 és llegeix un llibre en groc a la portada. I la meva opció per aquest és Charlotte de R.J. Palacio, un d'aquests llibres que és la continuació de Wonder. Hi ha Wonder, el capítol del Julian, Pluto i també tinc Charlotte. També tinc Pluto, però Pluto no tenia groc a la portada, per tant llegiré Charlotte, que a més és genial perquè té la lletra molt gran. Espero poder-me'l llegir en un dia, a poder ser aquest. Me'l vaig comprar fa bastant i encara no me l'he llegit, per tant em fa il·lusió treure'm de la TBR. La Booktubeathon és genial per treure's tot de llibres de la TBR. No us faré una sinopsi de cada llibre perquè òbviament no me'ls he llegit, per tant no us puc dir de què van. L'únic que aquest sé que és una continuació d'aquests tipus de llibres que han sortit a continuació del central, que és Wonder de R.J. Palacio. El segon challenge de la Booktubeathon és llegeix un llibre quan es posi el sol. Aleshores, per aquí tinc 2 opcions i no sé quina escolliré. La primera és Summer Days and Summer Nights, editat per Stephanie Perkins
i són 12 històries curtes escrites per 12 autors diferents i és la continuació de Much Love Gave to Me, que és aquest llibre d'una antologia d'històries de Nadal, i ara n'ha fet una d'històries d'estiu, cosa que és perfecta perquè m'encanta l'estiu i m'encanta llegir històries romàntiques d'estiu. Lazy Hazy Days of Falling in Love. Em fa moltíssima il·lusió. Aleshores, crec que l'intel·ligent d'aquest llibre és que al ser petites històries em puc llegir una cada dia quan me'n vagi a dormir, o dues, crec que una, però dues, que són 30 pàgines, aleshores podria llegir-me'n 7 en total, i n'hi ha 12. No sé, ho veig una mica difícil que em pugui acabar aquest llibre perquè són 385 pàgines, no sé si és el més intel·ligent per llegir la Booktubeathon. Per tant, estic entre aquest o El Savage de Matt Wyman, que és un llibre que des de l'any passat de Sant Jordi que tinc a la meva TBR, és bastant curtet, la lletra és a mida normal i té 290 pàgines, cosa que és bastant més ràpid que aquest. Per tant, crec que el més probable és que em llegeixi El Savage i aquest me'l llegiré més quan estigui de vacances, potser és per anar llegint al llarg de l'estiu, però estic entre aquestes dues coses. Potser llegiré una història durant la setmana de la Booktubeathon, no ho sé, però per aquest challenge estic entre aquests dos llibres. El tercer challenge de la Booktubeathon és llegeix un llibre que hagis descobert a través del Booktube. I bàsicament la majoria de llibres que tinc ara són llibres que he descobert a través del Booktube perquè és el lloc on miro ara les meves recomanacions, però tot i que alguns dels que em fan més il·lusió són superllargs, com per exemple ja tinc Hair of Fire de Sarah J. Maas, que és el tercer llibre de Throne of Glass, que en realitat me'l vaig acabar l'any passat durant la Booktubeathon, per tant és com un cercle, però òbviament no em puc llegir això a la setmana de la Booktubeathon, bàsicament perquè són, quantes? 550 pàgines? I és el que se'n diu una mica un suïcidi. Per tant, una altra saga que he descobert a través de Booktube i que ja m'he llegit els dos primers i així ja acabo aquesta trilogia és The Selection, en aquest cas The One, de Kiera Cass. A través de Booktube i així ja l'acabo perquè m'he llegit els dos primers i em falta el tercer, és The Selection de Kiera Cass i en aquest cas em llegiré The One de Kiera Cass, que és l'últim llibre que em queda. Són uns llibres molt curtets, em vaig llegir The Elites a la Booktubeathon de Nadal, que va ser el segon, i així ara ja l'acabo i ja tinc The Siren, que és una altra de Kiera Cass, i potser així em puc llegir The Heir and The Crown, que són uns altres d'aquesta saga de The Selection. Però així me l'acabo d'una vegada i la veritat és que m'han agradat molt els dos primers, per tant tinc moltes ganes de veure aquest desenllaç. El següent challenge és llegeix un llibre per un dels teus autors preferits. I jo la veritat és que no tinc autors preferits perquè em guio més pels títols dels llibres i de què van que no pas de quins autors els escriuen. Especialment els llibres dels quals tindré, o sigui, els autors que més vegades tindré repetits serà perquè m'agrada la seva saga i en tinc uns quants. Però en aquest cas serien, per exemple, Harry Potter, Throne of Glass, llibres bastant gruixuts per llegir durant la Booktubeathon. Per tant, una altra saga que m'agrada molt i m'agraden molt els llibres d'aquesta autora és la saga de La Xènia tens un WhatsApp de Gemma Pasqual i em va enviar... Em va enviar el tercer llibre de la saga, que és Xènia estimar no fa mal. Em vaig llegir l'any passat Xènia Keep Calm i fes un tuit durant la Booktubeathon i em va anar perfecte, me'l vaig llegir en una tarda. Per tant, espero que aquest també pugui ser una salvació d'aquesta Booktubeathon. El següent challenge és llegeix un llibre que sigui més gran que tu, per tant que el publiquessin abans. I Alicia en el País de les Meravelles de Lewis Carroll. Aquest llibre acabem de celebrar el seu 100è aniversari. És més, aquesta edició és pel 100è aniversari. Fa 1 o 2 anys que la tinc a la meva TBR i encara no me l'he llegit, que m'encanta, m'encanten les pel·lis del Tim Burton, m'encanta la primera de l'Alicia i tinc unes ganes boges d'anar a veure Through the Looking Glass. Per tant, això em posarà in the mood i per fi llegiré Alicia en el País de les Meravelles, que encara no l'he llegit i sembla impossible. I amb això combino el challenge de llegir a book to movie adaptation, un llibre i pel·li. Per tant, llegiré el llibre i després veuré la pel·li d'Alicia en el País de les Meravelles. I sí, es poden combinar challenges al llarg dels llibres. Crec que potser n'hauré de combinar algun més. No ho sé. De moment, l'únic que he combinat és aquest, book to movie adaptation i llibre que sigui més gran que tu.
I depenent de com vagi de temps, potser fusionaré aquests dos llibres en un, i com que això té groc a la portada, llegiré el llibre de la Charlotte com el llibre que em llegeixo quan s'ha posat el sol i el llibre amb groc a la portada, depenent de com vagi de temps. I aquesta ha sigut la meva TBR per aquesta Booktubeathon 2016. Sisplau, feu-me saber als comentaris quina és la vostra TBR, o si participareu, o si teniu ganes de participar-hi, us ho recomano molt, és divertidíssim, i jo sàpiga que fallaré estrepitosament amb aquesta TBR. M'ho passaré superbé participant-hi, i la gràcia és connectar amb la comunitat. Vaig parlar amb una noia dels Estats Units a través del Twitter que ens estàvem llegint el mateix llibre. En sèrio, participeu a totes les xarxes socials, Twitter, Instagram, YouTube, a tot el que pugueu, participeu a la Booktubeathon perquè és un esdeveniment que només passa un cop a l'any i en sèrio, és xulíssim i sol, si no et movessis millor. I crec que tots us ho passareu superbé. I aquest ha sigut el meu vídeo d'avui. Ens veiem al següent bootcamp, d'acord? A Booktubeathon 101, tot el que heu de saber. I fins aleshores espero que tingueu una molt bona lectura, uns molt bons dies i una molt bona preparació per la Booktubeathon. Espero les vostres TBRs als comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Adeu! I podem comentar els leggings que porto, que són xulíssims i de color, són com d'unicorn. Ai, les meves sabatilles me les van regalar pel meu aniversari. Oh, yeah! O sigui, més swag, impossible. Són els emojis de les ulleres, vull dir. Boom, mic drop.